Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca porque en Adamo en primavera la fibra es gratis simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil y con eso en primavera la fibra gratuita además si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix durante tres meses lo van a tener totalmente gratuito simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión y una cosa más si no fuese suficiente y es que tienen hasta Cuatro meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión en Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, muy buenas tardes, desde Magazine a Telesafor. Bueno, eh, ya veo así de darle de mí el scoot que es dona una pista de STEM. tornem a visitar els salons de foment d'agricultura, indústria i comerç de la ciutat de Gandia. Recorden aquella entrevista que varen fer al president que se n'anava per a deixar l'espai a la nova junta directiva? Doncs bé, hem tornat per a conèixer a aquesta nova Junta Directiva. Bueno, recordem que precisament en aquesta sala on estem és on eh, el nostre company Enrique Evodí, els nostres companys de l'equip tècnic, eh, graven cada setmana el programa de l'anàlisi d'esta casa de Telesafor, a televisió de Gandia de la comarca. Però avui venim a gravar el magassí per, per a conèixer a aquesta nova Junta Directiva eh, que es va proclamar, que es va a donar a conèixer el passat dia 8 d'este mes d'abril. I estan a nosaltres una xicoteta representació d'aquesta junta directiva per suposat capçalada per el president Joaquim Barber Peiró. Joaquim, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I com a president ha vingut acompanyat per el secretari Joaquim Barber Deusa. Joaquim, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I per el tresorer d'aquesta nova junta directiva, Alejandro Bañuls. Martí. Alejandro, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, abans de res, enhorabona. Eh, després nomenarem tots els eh, altres persones que conformen aquesta nova junta directiva des del 8 d'este mes d'abril, nou president de Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç de Gandia. Això són paraules majors. Suposa que eh, nervis, però un repte i molta responsabilitat. Jo ja entenc que, bé, abans de tot, primer que benvinguts a esta vostra casa. El foment ja decida, vau ser el foro, diguem, de d'opinió i de i reunió de tota Gandia. Les portes de foment estan obertes a totes les institucions que vulguin venir així volen que sigui a Xina. El meu amic Pasqual ja diu que és president de Cultura de la meva executiva. Sí. Pasqual Molina. Pasqual Molina ja diu el cor de la ciutat i volem que siga això. És un nou repte, evidentment, eh, dins de, de lo que és foment. Foment ha arribat fins avui, gràcies a Déu, perquè no, les seves dificultats ha tingut el meu amic Quino, l'antic anterior president, ha passat vuit anys per als per intentar endereçar la casa, que la cosa pugui ser ja un poquet viable, i ha fet aquesta tasca en un moment del relleu. I la nostra executiva, pues, una cosa que diguem, volem que, que per fi es, es faci és aquesta renovació generacional de socis de fomento. Eixa és és l'objectiu principal. De fet, ja tenim, que ara pues, no, era prou, no era massa habitual, tindre gent dins la eh, directiva ja en menors de 40 anys, que això no solia, fer, no solia passar en aquesta casa, perquè la gent, per, per res que té la pròpia institució, anava fent ser major, i de fet, sí. gràcies a Déu, vam fer ser majors i, i tenim socis majors que els quals es molt. Relleu generacional, eh, sàvia nova, sang nova, sang jove, però aquesta joventut no està renyida amb experiència. Eh, Joaquim Barber Deusa, secretari, eh, suposa que molta il·lusió no? de, de, de formar part de la nova junta directiva d'una institució, com acaba de dir el president, que diu Pasqual, el cor de la ciutat, eh, això imposa, no? Eh, a veure, imposa i al mateix, rep, al mateix temps és un repte i una responsabilitat, donat que si estem amb una institució històrica que tants ens ha durat, com a mínim hem de fer aquesta nova generació i l'impuls per a que dure els mateixos anys que ha durat estar. Sí. Per això, acompanyant les paraules de, del president i, i, mon pare, eh, n'hi ha que fer aquest relleu generacional i des d'ací fer una crida a totes aquestes persones també de la, de la meva edat, de l'edat de del meu, de la meva amica Alejandro, que tinguem una professió, un comerç, una indústria, una empresa que així dins se poden fer coses molt xules i fer un foro social en el qual podem disfrutar molt tots els que així estiguem. Com a tresorer, Alejandro Banyuls Martí, eh, suposa que també tot un repte, eh, com afronta el, este càrrec dins de la Junta Directiva de, de Foment? Bé, pues, com bé dius és un repte, un repte que em va plantejar el, el meu amic i, i president Ximo Barber i que no vaig poder d'alguna forma rebutjant, no? perquè estem junts en, en moltes en moltes aventures, per dir d'alguna manera. I bé, és un repte perquè, com bé diu Ximo, Fomenta ha passat uns anys complicats de la mà de, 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 Quino Bernabéu i tenim que afrontar de la mà econòmica també, que som tres del rango econòmic, eh, buscar una viabilitat, no? una viabilitat que siga sostenible en el temps de lo que és l'associació, no sols a través de, de la col·laboració d'altres entitats, com puguin ser entitats públiques, però sinó també de, de buscar eixa, eixos socis, eixa augment de socis, sobretot de la, del rango de més Baixet eh que poguen ser pues en torno a entre els 25 i, i 45, anys, no, que seria una forma de de tindre sostenibilitat en el temps en aquesta en entitat tan històrica. Mm. Eh Carles. Eh acaba de dir el Tresorer eh que ja vaig dir de Tresorer per referència als comptes, no, els números, perquè una institució sanejada és fonamental per al bon funcionament i ara concretarem eh i també està molt bé que el president el secretari i el tresorer vinguin de la, de la rama del sector de, econòmic, eh, una institució sanejada és fonamental. Bé, bueno, això tot el món no ho sap. O sigui, una institució que no siga factible per si i no siga sostenible i no es puga autofinanciar està abocada a la mort. Eh, avui, així, que tenim problemes que s'arrasen de fa molts anys, eh? És cada vegada estan intentant-se, diguem, agrupar creix i, i tindre viabilitats de pago de tot el que estem fent. La, el major tip, eh, augment de via recursos propis i via subvencions que, que hem tingut en aquesta entitat, si parlam per jo era el tesorer, tesorer no la passada legislatura, per tant, eh, conec. Eh, entonces, eh, ja dic, fa viable que si les últimes coses que es portem endavant morixen, diguem, conforme volem, que siga, eh, formem, volem que siga el, eh, ell per si, Mm? autofinanciable. O sigui, ell, eh, el Foment no té que estar preocupat per poder pagar el, el personal que té eh, el salari i el sol a final de mes, sinó té que ha preocupat per ja, el que ja he dit abans, la renovació, i per ser un fòrum de discussió de tota classe d'idees, eh, de projectes, i, i el que és la vida ciutadana, diguem, de Gandia, la vida social de Gandia, la vida civil de Gandia que és el que pretenem ser, el que en el seu moment els pares fundadors d'esta casa van de que fos un centre de reunió en el qual es parlava pues, de negocis, de, de circumstàncies de la vida social i de tot. I de política també, però que els que parlen no siguin polítics, sinó que siguin les persones ciutadanes de la ciutat de Gandia, que per això és un foro ciutadà donar veu a la ciutadania i als diversos col·lectius. I, de fet, eh, parlem un poc d'aquesta activitat que es vol generar en, en Foment, perquè això dur a tindre a quatre vicepresidències que engloben, podríem dir, tots els àmbits, de, de, perquè fa activitats, no? Vicepresident de l'àrea empresarial, Juan Pablo Tur, vicepresident de l'àrea social, Rafael Durà, eh, vicepresident de l'àrea cultural, Pasqual Molina, eh, vicepresident de l'àrea econòmica, Salvador Gregori, àrea empresarial, social, cultural, econòmica. Eh, això és eh, lligar tot ben lligat per a poder desenvolupar totes, totes les línies de treball i d'activitat que, que, es, que es pot generar així en, en foment. Sí, a veure, conforme hem dit abans, òbviament el, el centenari és una de les proximitats que n'hi ha i és d'un àmbit cultural extens, que per això tenim una figura molt important i rellevant, entenem, com és Pasqual Molina, eh, serà un dels encarregats, un tal equip que vulgui fer respecte a muntar el, el centenari, que creiem que és molt important perquè també foment coneix la història de la ciutat de Gandia respecte a lo que va ser la transició i, i tot l'aspecte social i polític i empresarial de, la, de lo que és la Safor, no només de Gandia. En quant a nivell social, que és la part també per la qual estem per joves i dels quals no estan com a tal en la, en la pròpia en la pròpia candidatura, però ja estem aportant a gent que són assessors, com és el cas de, de l'amic Òscar, en el qual anem, a potenciar aquest avís social necessari per a que també fer atractiu aquest foro, no només vindre a sentar-nos i xerrar, sinó també tindre alguna cosa d'alegria, a més tan necessària en aquests temps, ara quan puguem, per supost. I això és un poc també aquestes idees que, que portem a cap en, en, en a totes les àrees. Respecte a l'àrea empresarial, afortunadament també tenim així a, a FAES, en la qual ens apoyem, ens apoyem mútuament i es donen recolzament per a donar formació de tot tipus empresarial i de més i com a tal és el, el, el vicepresident mateix és el president de FAES. Mm -hmm. eh, eh, parlem de gent jove, eh, però amb experiència. Anem un poc a veure aquesta trajectòria professional perquè, per exemple, el tesorer Alejandro Bañuls, eh, vostè és economista i està en la banca privada. Eh, des de ja fa uns quants anys? Tota la meva vida laboral està relacionada amb l'Oxigua, soc economista, com, com t'he dit, he treballat en l'àmbit de l'auditoria inicialment i després també eh, la meva vida laboral sempre està lligada a l'àmbit econòmic de la banca i en aquests moments de banca privada, sí. I, i el lligam amb, el, amb foment, com, com, com arribat? També ve per... Ve per tradició familiar, ve per amistats? Com... Sí, el lligam ve per tradició familiar. Jo m'he criat en este barri, en el barri de la Vila Nova, eh, també per eh, tradició un poc familiar, mon pare és el soci de Foment, ma abuelo era el soci de Foment, i un poc per, per seguir aquesta tradició familiar. Sí, I que, que és una satisfacció en l'àmbit ja familiar i d'amistat, que forma part de, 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 de prendre les noves riendes no? de, del de Foment d'esta nova junta directiva, molts ànims, algun consell ha rebut? No, sempre que com, com sol ser habitual quan dirigis una, una associació d'estes que des de cas li toca molt més a Ximo que a nosaltres, no? però escoltar a tots els àmbits, escoltar a totes les persones, eh, totes les opinions són vàlides i lògicament obrir els braços per a que, per a que quan més gent i més associacions estiguen involucrades en el desenvolupament de foment, molt més fructífer serà el desenvolupament d'esta de, directiva i, i, i de l'associació en si, que, que acostem ja cap al centenari, crec que és, crec que és importantíssim potenciar molt més eh, el que s'havia fet en els últims anys de ara endavant, no? per a que, que siga una, un centre de reunió i com es diu últimament, quasi, quasi un centre de, de coworking, no? de que es puguen juntar així eh, idees empresarials, idees eh, de cultura, idees innovadores, per a que siga un, un centre d'eixida de, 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 eixida, de eixida empresarial i, i emprendedora important. És la segona vegada que anomenem aquest centenari deixaré de passar un ratet a veure si aconseguim que ens avanceu alguna, alguna història respecte a aquest però anem un poc a aquest àmbit més personal, professional, Joaquim Marverdeusa, advocat i economista, també amb uns quants ja exercim. Sí, doncs crec que quan em, fa, em faig 34, doncs 10 anys, ja, ja porto, des dels 24 anys em porto dedicat eh, des que vam acabar la carrera i i respecte a la tradició, ací, pues doncs, jo recorde que jo celebrava quan tenia 3 o 4 anys els aniversaris així, en Fomentia. O sigui, que ve una tradició familiar i i sobretot des del del món al, al qual me dedique en que abarca tota l'esfera que és empresarial, sí que crec necessari que a part de la la feina que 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 fan pues doncs, tota, tots els empresaris, professionals i demés, també és necessari una, un local en el qual parlar dissentidament, col·laborar, com diu la paraula ara més nova que és coworking, però tot el que s'ha fet tota la vida, parlar entre altres companys de professió, parlar entre altres, entre altres empreses, perquè no són, la veritat, nosaltres sempre ho diem, no són competències, sinó que són col·laboradors tots, i tots ens necessitem, i, i el voler el que foment realment siga això, siga efectivament aquest foro en el qual qualsevol eh, qualsevol eh, empresa, qualsevol professional puga, puga tindre i puga tindre aquest foro de sentit en el qual poder parlar, xerrar en altres professionals, no del mateix sector, sinó de distints sectors en els quals poden obtindre sinergies positives i més en el món de este que estem actualment avançant perquè ja no el 2.0 que queda molt arreu, sinó el 3.0 eh, eh, puguem tots tirar avant i ser també d'esta crisi econòmica més reforçats i, i si foment eh, poden aconseguir que això siga este foro social, empresarial, social, que, que vulguem que, que siga, pues intentar ajudar també a tots els emprenedors de Gandia que això puguen anar avant també. Ah, eh, aquí com a president suposa que aprofundim aquesta idea. Les portes de foment d'agricultura, indústria i comerç de Gandia estan obertes, que qualsevol persona pot acostar-se, eh, entrar, eh, preguntar, informar-se, i, i, i parlar per, per formar part d'aquesta família. No? O sigui, eh, el que ens pretén és que no siga un, esta entitat, no siga una entitat d'èlite ni coses per l'estil, ni estiga vedat al públic en general. No, tot el contrari. A fi, tot el món és benvingut. De fet, les portes sempre estan obertes per a tot el món. I a tot el món que parlem ell li diuen el mateix. Qualquer cosa que ens visites, que Fomento el puga ajudar, el puga o de xarxes d'instal·lacions, eh, assistim els altres. Perquè el que volem és que la gent vingui ací. Sí, volem que Fomento tingui vida, però vida intensa. O sigui, no una miqueta de vida, no, vida intensa en tots els sentits de la paraula. I el que abans deia el meu fill, Foment ha de ser el foro cívic, els antics foros cívics que han hagut tota la vida, des de l'antiga Grècia, que reunia la gent a parlar de tot, no sol és a parlar d'un tipus de, de... o de política o d'empresa, no? A parlar de tot. En què la gent s'organitza per tertúlies. De hecho, una... jo vaig anticipar de cop, volia que ho digués més, però m'ho faràs dir a mi. La presidència social, per exemple, ja té en ment diverses coses, en el sentit de Rafa Dudà, que és l'home amb molta experiència, no? Diverses coses que vol fer a nivell de fòrums de discussió ja té alguns temes d'ahir, l'home ja està treballant fer el tema, tenint en compte que acabem d'aterrissar, que no fa un mes, que ara no ens hem situat en la caïda, encara no sé què ha fer la Junta Directiva, però ja cada una de les seves àrees definides, dels vicepresidents, ja també té en bastades algunes coses. Sí. Mm? Eh, Tot el món està, eh, diguem, eh, jo crec que estan il·lusionats en una, no una nova etapa, sempre allò que diu el cantaret nou fa l'aula fresca, crec que han hem d'aprofitar que som el cantaret nou, no? que no ens fem vells, eh? i donar una altra il·lusió eh? de cada la ciutadania, no sols de Gandia, sinó de la Safor, perquè nosaltres considerem que Gandia és la Safor, o sigui, sea, Gandia sol sense, sense la resta dels pobles no seria ningú, com el resta dels pobles tenen a Gandia com a referent i volem, a mi és una pretensió molt forta per part nostra, però volem ser el foro de totes les entitats i tots els pobles, que no sol estar obert a Gandia, sinó el Foment està obert a totes les restes de pobles de la Safor, igual. Així tot el món s'ha ben rebut. Totes les associacions que hi ha, que, eh, bueno, que hi ha un fum a cinc Gandies registrats, doncs pues totes, qualsevol necessitat que puguen tindre, eh? si Foment es pot ajudar, estarà ahí al seu costat, no, no fugirem d'ella abans teníem el que deien la plaça fa anys històrics, la plaça per a compartir idees, doncs avui en gran dia tenim a Foment, a Salons de Foment, per a compartir idees. deien, vostè fa referència que vostè ja formava part de la junta directiva que presidia eh, Quino Joaquim Bernabéu. El, en aquest cas va estar 8 anys en, en la presidència, eh, com vostè, molts altres membres de la nova junta directiva que estaven ja en la que va eixir. Eh, Joaquim Bernabéu... Eh, no sé, presenta algun cafè o en algun dinar, van intercanviar idees, eh, Joaquín li diu a vostè, no t'oblides de no sé, alguns consells suposa que tenen compartit. Bueno, eh, jo som amics, mos coneixem de tota la vida quan anem a l'escola Pia, o sea, no és una ell d'altra, ells cafè tots els dies, o que no, per diferents qüestions, parlen cafè tots els dies. Ja, I ells... no, no, no està deslligat actualment de Foment? Eh? No, d'alguna manera, tot el contrari, l'home està allà i sempre ho ha dit pel que faci ja falta, o sigui sea, que ell, evidentment, ho ha dit, Qualsevol que vinga a la presidència i vulgui fer el llenero solitari està condenat al fracàs, ja t'ho dic jo. Per això hi ha que rodejar-se de gent que té més experiència que jo i sap més que jo. El secret està ahí. Tens que agarrar-los que sapien més que tu. Si, sap, si, si saben menys, malament. Poc pots apoyar-te. Hi ha que rodejar-se de gent que jo crec que tots saben més que jo. Mm? I confien sí, tots. Vostè és economista i auditor de contes amb una llarga experiència. Eh... eh... per cert, hi ha molts anys i en el tema. Més de 33 anys en la, en la faena. feina. Eh, de fet, tot l'any passat vam celebrar en, en el nostre despatx, els 30 anys de, despatx, però dic, hi ha molts anys en la feina i ens dediquem a això per de sempre. O sigui, sea, jo pràcticament vaig acabar d'estudiar, vaig començar a treballar en València, després vaig vindre a Gandia i des d'entonces de que em dediqué a lo mismo, no hem canviat de feina. Bueno, estem parlant de amb el president, el secretari i el tresorer d'esta nova junta directiva que podríem dir que és la junta directiva del primer centenari de foment d'agricultura, indústria i comerç. Eh, D'ací dos anys es celebra el centenari? Sí, en el 23 es celebra el centenari de, de foment. Eh, entonces, ja antes d'acabar, ja que dit, o sea, entre la gent que estava en l'altra executiva, ja antes d'acabar, ja vam començar a intentar moure el tema, que havien de fer alguna cosa i, evidentment, eh, la persona encarregada del tema és la, el president de Cultura, Pasqual Molina, que s'ha encarregat d'aquest tema, té te puc assegurar que ja ha començat a, a, treballar al respecte. I tu té... propostes damunt de la taula? Eh, no, ninguna, en aquest moment ninguna, sí. perquè és un... A veure, no és perquè no vulgui desvelar-les, primera, perquè, eh, perquè Pascual és un home que molt treballador, mm? És, és un científic, Pascual no és, és un home que té un mètode científic de treball, és doctor de Medicina, i és un home que comença a recopilar informació, començarà a fer una feina de, de rata a biblioteca buscant coses, buscant articles, buscant gent que, que conega la història de, no sales de fomento, sinó de fomento, i la implicació que té junt amb tot el que la És un treball que l'home comença a embrionar, però encara no està ni tan siquiera definit, perquè ja t'ho dic, volem agarrar-ho en temps, no vull que mos pilli el bou, i ell, quan tinga alguna cosa en concret, eh, t'assegura que, que us, farà, us farà conèixer el, el projecte en fi. Si però, però ho farà ell, no ho faré jo. Eh? Quan Pasqual està replegant tota la informació ara possible per a, per a fer aquests fonaments de la celebració del primer centenari per a que siga una celebració sòlida, eh, ja per anar rematant, eh, com a secretari, eh, formar part de la Junta Directiva del Centenari de Foment. Eh, quan celebraves aquests aniversaris, eh, ningú t'ho va haver dit. Eh, a veure, no, òbviament no. Realment el, és més una anècdota, una anècdota que privilegiada, sí. òbviament, no anem a, no anem a negar de, del qual no, no ha sigut mai això, ningú, ningú incentiu, sinó simplement l'incentiu és seguir amb la tasca que, que ja va fer en el seu moment Kino, eh, Quino, el qual va, va intentar va, va i ha fet, ha revertit la situació a poc a poc econòmica. Ara queda el remate final, però realment l'ajuda feta els vuit anys anteriors és moltíssima per a que nosaltres puguem anar, és com una metàfora, el carro estava encallat, doncs ell l'ha tret un poquet i ara nosaltres el hem d'espitjar, però seguix un poc així. I realment això és més l'incentiu i conforme he dit abans, i per no ser reiteratiu, és voler-li donar l'empaque en la vida social, cívica, eh, que per a mi ha de tindre, ha de tindre fomento en, en Gandia i si puc ajudar a la institució a fer-ho, pues, això estem també, no només estem per a treballar, sinó també per implicar-nos en alguna de la vida social. Sí, eh, Alejandro, ja per a finalitzar, eh, Tresorer, està aquesta responsabilitat junta als companys de la Junta Directiva d'aquesta economia de carrer que la foment en cap dels moments estiga en números rojos, sinó blaus i ben blaus. Això depèn del treball de la Junta Directiva, però també per a llançar aquest missatge de participació, no? També depèn de la ciutadania el contribuir a aquest dinamisme i a que es mantinga en aquests nivells econòmics foment. Correcte. A part, de, jo crec que n'hi ha claus fonamentals en aquest àmbit, que és una part que són els socis, lògicament, ampliar aquesta massa social eh, jove, de major edat, de menys edat, eh, és bàsic per a que el que siga el que ha dit Ximo, el, els termes recurrents, els ingressos recurrents de, de via soci sostenibles en el temps i després pues, utilitzar les instal·lacions per a, per a lo que està. No? Pues, tenim unes magnífiques oficines en la part de dalt per a aquelles persones que estiguen emprenent el seu negoci i que, puguen, que es poden utilitzar tranquil·lament en, eh, com a eh, d'alquiler, diríem. Eh, estan en tots aquests salons que es poden utilitzar per a fer, eh, per a fer conferències, per a fer debats, per a fer tot tipus de, de, de actes que vulgui fer altres associacions cíviques de la ciutat, associacions culturals, estan els salons de baix, està el jardí... Tenim una... Un, una un abanico de, de possibilitats en, esta, en este centre, que damunt està el centre de Gandia, que, que, que jo crec que no ofereix altra ubicació de la ciutat, estar en el centre de Gandia i tindre, tindre tantes possibilitats, que a la vegada la directiva de foment ens ofereix eh, també moltes possibilitats de revertir aquesta situació que podíem eh, tindre fa una, un, un temps. I a més, si tot això ho tenim en un marc com és aquest eh, edifici amb un alt valor eh histori patrimonial, pues fantàstic, la ubicació, el con el continent i el contenido és es redoneste en aquesta ocasió. Bueno, hem de nomenar eh para des vicepresidents eh, de vostès, president, secretari i tresorer, però eh ni han vocals. Son Maria Antonia Mantecón, Pilar Gutiérrez, Ramón Soler, Enrique Cabanilles, Vicente Escoto, Bernardo Montserrat, Ignacio Román i Juan Fernando Rubio. Formen part d'aquesta nova junta directiva que ganes veiem, i passió, hi a molta i també agrair en nom dels meus companys de tot l'equip de Telesafor eh, que les portes continuen obertes cada dimecres per a aquest espai de debat fem aquest debat, la taula de, de l'anàlisi, amb el nostre company Enrique Bodí, que és, que és un plaer continuar fent l'anàlisi de l'actualitat de, de, de Gandia. Sí. Això és el que volem, que continueu vingant així, eh, que, que siga la vostra seu de fer debats, eh, com ja dic, no sols per a vosaltres, sinó per a tot el món, perquè la vocació de foment és fer les portes obertes en el centre de la ciutat, tindre tot el món de dins i com més sigam, millor. Perfecte, Perfecte. Pues, moltíssimes gràcies. Eh, Joaquim Barber com a president, Joaquim Barber secretari, Alejandro Banyús, tresorer. Eh, enhorabona i a treballar. Per la, per la família de Foment. Gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des d'esta des sala, una de les moltes estàncies que té Foment d'Agricultura i Indústria i Comerç, Salons de Foment de Gandia, que està a punt de complir aquest primer centenari. Una família que vol continuar creixent i depèn de tots vostès. Així tenen aquest espai per a disfrutar-lo i poder treballar en un nivell de professionalitat absolut i tot el que necessiten. Póseme el putti final. Gracias por su atención y fíjese al próximo programa. Naturae, eh? nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, punto transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego Mantenimiento de jardines y poda Hola Avui, des de Naturae, anem a parlar-vos de les llavors, de com podem plantar en els diferents tipus de semillers les llavoretes que després eixiran segons la temporada que les plantem. En aquest cas, anem a plantar llavors de flor, Eh, és important que mireu sempre en, el, en la llegenda o en el, en el fabricant, o en aquest cas el, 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 el fabricant de les, de, de les bolsetes, sempre ens passa els mesos que plantarem, els mesos que recolectarem o de que eixiran les flors, i, i això és el que tenim que fijar-nos quan comprem les, les llavors. És important també saber les mescles de terra que tenim que fer per a, per a la plantació. En aquest cas, nosaltres anem a gastar un substrat eh, ecològic, universal, que ja va preparat i si nosaltres volem fer les mescles tenim diferents materials per a fer-ho. Tant la perlita, que com hem parlat també en altres viatges eh, dona, fa que aireixi la terra i aguanta la humitat, i un substrat universal seria suficient per a poder-ho fer. N'hi ha altres materials també, la vermiculita, que aguanta el que és, reté l'aigua, més que l'humitat, la perlita és més humitat, la vermiculita és reté l'auia. Entonces, eh, quan ja el tenim mesclat el nostre substrat, el que farem és omplir els alveolos, ¿vale? omplirem bé, sempre pràcticament està a dalt, ¿vale? bueno, que se una miqueta, després es repliquen. Vos faig la meitat per a que vegueu l'exemple de com tindríem que plantar. ¿vale? Agarrir, agarraríem les nostres llavoretes. És important que a l'hora de plantar no plantem totes les llavors en un muntó. Sempre intentem posar-ho en un plate per poder... perquè és que n'hi ha moltes. Entonces, n'hi ha que agarrar dos o tres llavoretes i repartir-les a cada, a cada alveolet. Perquè si posem totes en un muntó, després volen eixir, germinen, germinen totes juntes i no deixen créixer unes a les altres, que moltes voltes passa que, que no arriben a fer-se la planta perquè estan totes amontonades, Vale? Anirem posant unes poquetes, tres, quatre llavoretes, i després agarrarem un altre poquet de terra, soles en un poquitiu i les taparem, les colgarem per dalt una miquiua. Això seria una manera, ara, sempre regar en, en cuidaet, en una ruixoreta que tinga carxofeta, en, en, en modo lluvia, ¿vale? tenien que, que regar per a que no se nisga la llavor. A part d'estos semillers, també es poden fer tipus hivernacle mini, que també tenim, ¿vale? que també porto el que és el semilleret, i després per a donar-li humitat per a afavorir la germinació, van tapar, en una tapaureta en ventilació per a poder-li donar més aire o menys, que això va molt bé per a, per a casa. I després també tenim aquest tipus de, de semillers que són totalment també ecològics. I en és el que, lo que fem és que quan acabem de, de plantar i la planta ja s'ha fet, o sigui, sea, el que és la llavor germina i ja és una planteta per a trasplantar, lo que podem fer si la posem directament a terra és plantar-ho en, en el recipient perquè és completament eh, biodegradable. ¿Vale? Des d'ací des de naturae vos aconsellarem i vos donarem tots els materials que necessiteu per a les vostres eh, llavors. Moltes gràcies. Naturae, Nuevo Centro de jardineria i Exteriorisme en Gandia. Estamos detrás de la Vital. Junto Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior: decoración y muebles, abonos fitosanitarios, herramientas y riego, mantenimiento de jardines y poda.

en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things, o cualquier serie o película de Netflix, durante tres meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta cuatro meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión en Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, pre reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. RONDO Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.